Els envasos de plàstic són una part integral de la nostra vida quotidiana, utilitzats en una àmplia gamma de productes que trobem al nostre voltant, com d'alimentació, begudes, d'higiene personal o productes de neteja. A diferència d'altres materials com el vidre, el plàstic és una substància sintètica derivada de recursos petroquímics. És per aquest motiu que el plàstic presenta reptes significatius en termes de degradació i d'impacte ambiental. El seu reciclatge és fonamental per reduir l'impacte negatiu d'aquest material sobre el medi ambient. Quan els envasos de plàstic són reciclats, es redueix la necessitat de fabricar nous plàstics, cosa que implica menys extracció de petroli i menys consum d'energia. A més, el reciclatge dels envasos ajuda a disminuir la quantitat de residus que acaben en els abocadors, com també en els nostres oceans. Un altre material molt utilitzat en envasos són les llaunes de ferro o d'alumini. El reciclatge d'aquests materials també és essencial per reduir l'impacte ambiental i conservar els recursos naturals. El procés de reciclatge dels envasos comença amb la separació dels envasos d'alumini, de ferro i tipus de plàstics. Un cop separats, es processen, es netegen i són triturats en petits fragments. En el cas de l'alumini i els materials fèrrics, aquests es fonen i es converteixen en planxes que es poden utilitzar per fabricar nous envasos, llaunes o d'altres productes de ferro o d'alumini. En el cas dels plàstics, són comprimits per generar noves bobines de plàstic preparades per ser nous envasos. Malgrat els beneficis del reciclatge d'envasos, és important tenir en compte que no tots els materials plàstics són reciclables i que el seu processament pot ser complex i costós. A casa podem trobar productes fets de plàstic, ferro o alumini que no són envasos, com joguines, estris de cuina i guants de plàstic. Aquests no els dipositarem al contenidor groc. Portarem a la deixalleria els objectes metàl·lics o de plàstic voluminosos. Els objectes petits, com el raspall de dents, maquinetes d'afaitar o xumets, que són de plàstic però no són envasos, han d'anar al contenidor de rebuig. Recorda, cada acció de reciclatge contribueix significativament a la preservació del medi ambient i al benestar del nostre poble. És crucial adoptar hàbits de consum responsable i disminuir al màxim possible els envasos d'un sol ús. Sigues responsable i ajuda a mantenir el nostre món net i saludable. Fins una altra!